per recuperar aquest dèficit històric en matèria d'habitatge públic de lloguer assequible hem d'utilitzar totes les eines possibles, però clarament, com ja ha sortit, hi ha un tema pressupostari. És a dir, aquí calen molts més diners dels que s'estan posant ara mateix sobre la taula. Els ajuntaments estan molt sols amb una demanda tensionada que és impossible satisfer amb les capacitats municipals, i això crec que és una evidència. Per tant, calen molts més pressupostos en els altres nivells de les administracions i particularment denunciar, doncs, efectivament, que a nivell estatal no només no hagin incrementat, sinó que en els darrers anys hagin decrescut un 70% la política d'habitatge de l'Estat, no? I situant-se a la cua d'Europa claríssimament. Per tant, cal recuperar els pressupostos per política pública de lloguer assequible específicament.